Els 10 dies de protesta de la plataforma d'afectats per la hipoteca han aconseguit el seu objectiu. Després d'ocupar el dilluns de la setmana passada una oficina de Catalunya Caixa a l'Ametlla i d'acampar davant de l'entitat un cop desallotjats, la PA ha arribat a un acord pel cas de la Joana, una veïna de la Garriga. Les accions de pressió han estat claus en la resolució del conflicte. Perquè era un cas que ja portàvem 2 anys estancat, ja, i el problema que havia és que estava molt parat i no havia manera, li han donat moltes solucions i sempre ha sigut mentira, i al final, pues clar, va patar tot, perquè la proposta no era la que li havien dit. Catalunya Caixa demanava que l'afectada tornés al pis i es quedés amb un préstec de 47.000 euros amb aval hipotecari dels seus pares, una proposta inassumible per ella. Les mesures de pressió a l'Ametlla i també d'altres, com aquesta feta a Granollers, han accelerat la negociació amb l'entitat bancària. L'acord s'assignarà davant de notari la propera setmana i inclou la dació en pagament de l'habitatge i un préstec personal de 32.000 euros sense interès. A base d'hores i d'hores, al final hem aconseguit un acord que ha sigut més o menys raonable. No és el que defensa la PA, que insistim, anem de cara a la dació zero, entregar el pis i fora deutes, però, com sempre, la paraula última és l'afectat el que pot decidir. La PA no pot prendre decisions. Pot ajudar, col·laborar, però no pot prendre decisions. Aquesta ha estat la primera vegada que la plataforma ha fet una acampada al Vallès Oriental i la mesura de pressió ha sorgit efecte.